Tu com sempre. Avui com sempre. Clar. Quanta vegada me caigo. Ay, la llarga, la llarga. Buen día. Running, running. Yeah. Quin dia. Tranquil, vaig. Ué, cap a baix. Terra, relliscant. Escolta. Tinc calor. Tinc calor ja. Disparmint. Com se para? Una baixadeta. Després d'una bona pujada. Ara sí que fa calor, eh? Mateu el mosquit. Aigua i fruita. La zona cremada. Una pena. M'ha gustat tot. Els arbres negres. Una llàstima. A les trinxeres, nois! Vinga, que encara les faran servir. Hola, bon dia, com estàs? Hola! La mami i els cadells. La mami i el papi. Guapos! No, no, xumo. Són rames. Semblen les de Bonaire. Bueno, mira. Pujades, sí. Pujades, bueno, a poc a poc. Thank you.
Això caminant, eh? Res de córrer. Agafa-te tu, que tu... Sí que m'agafo. Que n'hi ha davant. Sí. Sí, és que ja han d'anar de tornada. A veure, què hi ha aquí, Joan? Què hi ha, què hi ha? Deixem els dir el que queda això, eh? Uau. Com que no fa bé, no podem veure la bandera de la nostra terra, de la República Catalana. Que bo. No, ara. Sí. Traginers. Bueno, d'alguna manera s'havia de transportar. Era gent més forta. Vinga, nen. Vinga, nen. Vinga. Ja són aquí! Hola! La Emma! Jo crec que... Prova-te-la! Exactly who I'm supposed to be.